Bona nit. Durant gairebé 50 anys, un teló d'acer va dividir tràgicament Europa. A Occident, tot pivotava al voltant de la por al poder soviètic fins que la URSS es va enfonsar. Avui tornem a mirar Rússia amb temor i desconfiança perquè ha fet una cosa impensable fa només una setmana: envair un país europeu amb l'excusa de defensar els seus interessos. És, probablement, la situació més perillosa al vell continent en 4 dècades i el desenllaç, que ara com ara ningú pot preveure, marcarà profundament les relacions internacionals els pròxims anys. L'únic clar ara mateix és que, reconeixem-ho, Crimea torna a formar part de Rússia i que els ucraïnesos se'n poden anar oblidant. Però fins a on està disposat a arribar Putin? A envair l'est d'Ucraïna? O en el fons tot és una cínica partida per camuflar la pèrdua d'influència que tenia sobre Kíev? I recorden la revolució de Maidan? Fa només una setmana que celebraven la caiguda de Yanukovych, però l'ofensiva russa ha posat de manifest les grans debilitats de les noves autoritats pro-occidentals i el fantasma de la partició del país és més real que mai. Aquesta nit dediquem tot el món 324 a una edició especial sobre la crisi d'Ucraïna. Moscou i Kíev s'hi juguen moltíssim, però Europa i els Estats Units també. Una guerra d'Occident contra Rússia és ara mateix impensable, però si volen tenir una mica de credibilitat, Washington i Brussel·les tampoc es poden quedar de braços plegats. Tenen alguna carta efectiva per aturar el desafiament de Putin? I tota aquesta crisi tampoc ens pot fer oblidar el primer responsable, Viktor Yanukovych. Comprovarem com els amics del president deposat van saquejar tant el país que la seva caiguda també s'explica per l'avarícia sense límits d'uns pocs oligarques. L'escalada de tensió a Ucraïna sembla imparable. Avui s'han sentit els primers trets a Crimea. Putin ha dit que no descarta utilitzar la força a la resta d'Ucraïna i acaba de fer una nova prova de míssils amb un míssil de llarg abast. I Occident tanca files darrere les noves autoritats de Kíev. Molts elements que volem tractar en profunditat i per fer-ho anirem en directe a Crimea, a Brussel·les i a Washington. I aquí al plató ens acompanya Dibert Ferri, un dels periodistes de Catalunya que millor coneix la zona. Dibert, bona nit. Bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. Realment estem davant d'una de les situacions més crítiques a Europa com a continent des del final de la Guerra Freda. Jo diria que estem davant d'una de les situacions d'escenificació més fortes des del final de la Guerra Freda. Jo, sincerament, no crec que això arribi a una situació de Tercera Guerra Mundial, ni molt menys. El que passa és que tenim la violació del dret internacional. Putin ha entrat a territori d'un país que és Ucraïna i es vol quedar en Crimea, això és evident, i ho vol fer per dues coses: per salvar la cara, perquè de fet se li van anar a les mans Ucraïna, i per salvar els mobles, perquè a Crimea hi té interessos estratègics com és la flota del Mar Negre. Perfecte. Seguirem parlant dels interessos de Rússia. Ara, però, anem fins a Crimea. Allà hi tenim Nicolás Valle. Nico, bona nit. Podem dir que Crimea és ja una província russa, de facto, a dia d'avui? Sí, d'alguna manera, paulatinament, a poc, Crimea s'està desfent de l'administració central de Kíev. De fet, costa moltíssim trobar banderes ucranianes en el territori. N'hem vist 3 o 4. Han desaparegut de les escoles, edificis del govern, dels bancs. Tot això va en paral·lel amb l'ocupació militar russa del territori. Una ocupació que fins ara és molt tranquil·la. No hi ha hagut massa incidents, només hi ha hagut un avui a una base militar aèria que per primera vegada s'han vist les cares, un enfrontament, un incident cara a cara entre tropes ucranianes i tropes russes. Per primer cop s'han sentit trets, però trets a l'aire. Què falta? Què falta ara perquè puguem dir que Rússia ja té el control total i absolut de Crimea? Dues coses: que es rendeixin les últimes casernes fidels al govern de Kíev i, potser el més important, perdonar l'expressió, però potser que Vladimir Putin surti de l'armari i reconegui que ocupa Crimea. A Crimea, inclús la russa, la russòfona, està a Moscou.
A veure, tota la gent assumeix els seus vincles sentimentals i històrics amb Rússia. Això és evident. No hi ha hostilitat cap a Rússia. Tothom reconeix dues coses, que el govern de Kíev ho ha fet en 3 dies que va entrar al poder el nou govern de Kíev, ho va fer fatal. Va incorporar gent de l'extrema dreta al govern i 2, va limitar l'ús de les llengües minoritàries, especialment la russa, a les regions. Això fa que hi hagi hagut un distanciament molt gran amb Kíev, però és curiós perquè a aquest territori viuen 2 milions de persones i a Simferopol hi viuen 300.000, i en canvi les manifestacions prorusses són minoritàries, són 200, 300, 400 persones, no més, i la majoria són gent gran, jubilats, nostàlgics, però no hem vist gent jove, no hem vist gent de classe mitja a les manifestacions. De fet, si veiéssiu on estic ara mateix, hi ha bastanta indiferència, no és un moviment juvenil. Per tant, aquí hi ha alguna cosa que s'escapa i que potser el suport que se suposa que hauria de ser més evident en favor de Rússia no hi és. La gent s'explica que el que vol ara mateix a Ucraïna és que es replantegi el territori i que sigui realment una federació amb les minories garantides amb els seus poders. També, creus tu que Rússia en té prou amb Ucraïna o aquí amb Crimea, perdó, si creus que Rússia en té prou amb Crimea o hi ha la sensació que potser intentarà fer el pas i entrar en la Ucraïna continental? Potser caldria introduir-se en la psique de Vladimir Putin. Jo crec que l'ocupació de Crimea per a Vladimir Putin no és una violació del dret internacional. Ell ho interpreta així. En canvi, crec que no farà, és pura especulació, crec que sí que ell interpreta que entrar a l'est d'Ucraïna, en aquest terç russòfon d'Ucraïna, seria un pas cap a la violació del dret internacional. Jo crec que en la psique de Moscou, de Vladimir Putin, l'afer de Crimea ha estat sempre pendent. De fet, l'any 92, quan Ucraïna i Rússia van discutir el tema de Crimea, Leonid Kuchma i Boris Yeltsin van parlar del tema, i en aquell moment la cosa va quedar pendent, va quedar en suspensió perquè hi havia temes més importants de què parlar, per exemple, les armes nuclears. Però amb els errors que ha comès Kíev i amb la feblesa d'Europa, Putin ha aconseguit que ara el dossier de Crimea torni a la taula. Perfecte, Nico. Doncs moltes gràcies per tota la feina des de Simferopol. Ara ens volem aturar un moment a analitzar precisament la demografia de la península de Crimea. Dels 2 milions d'habitants que té, un 60% es consideren russos, d'ètnia russa. Ara ho veurem un gràfic. Els ucraïnesos sumen un 24% de la població i la minoria tàrtar, els pobladors originals d'aquesta península, que són contraris també a Moscou, representen el 12%. I si repassem breument la història de Crimea, veurem com no és estrany que el conflicte entre Rússia i Ucraïna hagi esclatat precisament aquí. Fa 60 anys, el 27 de febrer de 1954, el líder soviètic Nikita Khrushchev, d'origen ucraïnès, cedeix l'estratègica península de Crimea a Ucraïna. El motiu, la commemoració del 300 aniversari del Tractat d'Unió entre Rússia i Ucraïna. Un regal que enverina les relacions amb Moscou, especialment a partir de la caiguda de l'URSS, fins al punt que el 1992 el Soviet Suprem rus anul·la la cessió a Ucraïna. Kíev insisteix a mantenir la península dins de la seva estructura administrativa. Però Crimea tira pel dret i convoca eleccions presidencials i parla obertament de la reunificació amb Rússia fins al punt de plantejar un referèndum. La tensió amb Kíev augmenta i finalment el president ucraïnès Leonid Kuchma aboleix la presidència de Crimea i el 1995 assumeix el control directe de la regió. La nova Constitució ucraïnesa del 96 reconeix l'estatus de República Autònoma de Crimea, però impedeix qualsevol legislació contrària a l'administració ucraïnesa. Moscou hi accedeix, a canvi de quedar-se amb el 80% de la flota del Mar Negre i un acord per mantenir la base de Sebastopol durant 20 anys. Acord que l'expresident ucraïnès deposat, Viktor Yanukovych, va prorrogar per 25 anys més, a canvi d'una rebaixa del 30% del preu del gas rus. Tot això ja és història i la pregunta d'Ibert és si creus que Crimea algun dia tornarà a ser ucraïnesa. És que jo crec que Crimea, perdó, això de confondre'ns en Ucraïna i Crimea. Crimea tornarà a ser ucraïnesa? Jo crec que Crimea
i aquí es veia molt bé, va ser un regal de Nikita Khrushchev a Ucraïna com a acte d'alguna manera per reconèixer el valor que va tenir Ucraïna durant la Gran Guerra Pàtria i el malament que ho va passar durant l'estalinisme i que per tant era un regal. Vull dir, en aquells temps doncs, es feien regals territorials d'aquesta mena. Ningú pensava que al cap de 60 anys podria passar alguna cosa. Podria passar alguna cosa com la que estem vivint ara. Per tant, jo crec que Crimea ha estat sempre russa. Sempre ha estat una província russa, ha estat una república autònoma molt vinculada a Rússia i l'únic que pot passar, que és per això que Putin ha agafat Crimea, perquè agafant Crimea ja es queda amb una cosa que ja tenia i al mateix temps inocula el problema un to, diguem-ne, nacionalista, etnicista, que fa que s'esvaeixi el to de fons del problema d'Ucraïna, que és un problema de canvi d'estructures econòmiques, socials, de canvi, que és el que la gent demana, viure d'una altra manera, viure millor. Per què creus que Putin, podríem dir-ho, ha sobrereaccionat com ho ha fet, d'una forma tan agressiva després de perdre un aliat a Kíev, diguem-ne? Per què estem invadint una part d'un país, provocant tota aquesta crisi internacional? Jo crec que a Putin se li va de les mans la qüestió. Jo crec que Putin tenia molt clar que abans dels Jocs Olímpics de Sochi, doncs el tema d'Ucraïna havia de quedar anestesiat, i queda anestesiat, i 3 dies abans de començar els Jocs Olímpics no se'n parla, pràcticament sembla que allò s'està acabant. Què passa? La condició és que quan els Jocs estiguin a punt d'acabar-se, que faltin 3-4 dies, allò quedi d'alguna manera ja controlat. I l'home que ho ha de controlar és Yanukovych. Yanukovych ho intenta controlar d'una manera barroera, demanant-li a l'exèrcit que intervingui. L'exèrcit es nega a intervenir perquè és un exèrcit d'origen soviètic, que no volen entrar d'alguna manera. La prova està que tampoc ha sortit ara, per posar-se a favor de ningú. No es volen mullar. No es volen mullar. Què passa? Que Yanukovych ho fa a la seva manera, que és la manera que li han ensenyat. És un home que prové de la màfia, Yanukovych és un home que prové de la màfia del transport, del sindicat del transport del Partit Comunista de la Unió Soviètica, i per tant doncs, desplega els franctiradors, desplega a les forces de Berkut i es provoca una matança. En aquell moment se li va de les mans. La qüestió, la gent se separa d'ell, fins i tot els seus diputats, i Putin perd el seu home. Perd el seu home i se li va també la qüestió de les mans. Se li va Ucraïna de les mans com se li havia anat Ucraïna de les mans a la Unió Europea quan no va preveure que estava negociant amb una persona a la qual no podia confiar i una setmana abans de signar l'acord d'associació, doncs diu que no. Per tant, aquí se'ls ha anat de les mans el tema d'Ucraïna a 3 bandes. I Putin està intentant ara recuperar el terreny perdut. Reconduir-ho, exactament. Però els riscos són molt grans, per entendre'ns. Vull dir que és una aposta molt arriscada. És una aposta arriscada perquè ell, pel seu perfil polític, pel seu perfil emocional, per la seva herència històrica, és un home que prové del món soviètic, del KGB, i pel seu projecte futur, que és refer d'alguna manera el contorn de l'antiga Unió Soviètica amb una unió aduanera euroasiàtica, ell necessita donar una imatge de força, de contundència, de rigor, de poder, de serietat. El que no pot fer és que li passi això i no fer res. Què ha fet? Donar al tema un toc etnicista i quedar-se en Crimea, que ja la tenia, i aleshores, clar, d'alguna manera violar el dret internacional, en la qual cosa els altres, els occidentals, han de reunir l'OTAN, el Consell de Seguretat de l'ONU, li han de dir que no vagi a la reunió del G8, li han d'aplicar un correctiu. Però això, jo diria que això no ho qualificaria de pantomima, però sí una certa escenificació de les diferents posicions sí que s'està produint. I tu creus realment Putin havia de fer el que ha fet o tenia altres mètodes per pressionar molt Ucraïna? És a dir, potser podia fer un boicot comercial important, econòmic, havia de fer la gran escenificació que dius. No són els seus mètodes. Els mètodes per ells efectius, per Putin, era d'alguna manera una acció de força, que és el que ha fet. Doncs gràcies, Llibert.
El que voldríem fer ara és anar un moment fins a Brussel·les. Allà hi tenim el nostre corresponsal Francesc Serra, que podem parlar amb ell. Francesc, és cert que una crisi d'aquesta magnitud continental no es vivia des de la Guerra Freda. Fa quasi una setmana que Rússia va començar a ocupar Crimea i ara per ara la resposta d'Europa tampoc és massa contundent. Per què no tenim aquesta contundència? D'entrada hem de recordar que la Unió Europea és un club d'estats, és a dir, no ho veuen de la mateixa manera els països bàltics o Polònia, que tenen Rússia al costat, que Espanya, que va rebre 1,5 milió de turistes russos, que va veure com pujava la inversió immobiliària, que països com el Regne Unit, que tenen inversions russes importants també, Itàlia, Alemanya, Holanda. Són històries diferents que es veuen des d'un punt de vista molt diferents. La guerra, és obvi, no és una opció, no és una alternativa. Per tant, aquí el que s'està intentant també és donar a Vladimir Putin la possibilitat de salvar la cara, de donar-li una sortida honorable a tot això i, per tant, se li està donant totes les sortides, totes les alternatives possibles per evitar que el conflicte vagi molt més enllà. Invadir una part d'un país sobirà és un acte molt contundent. Com creus que Europa pot pressionar de forma efectiva a Rússia? Per facilitar-li aquesta sortida, però al mateix temps amb una posició de força. No, és el que dèieu fa una estona, la guerra és impensable, no és una opció, per tant, on fa més mal són les sancions econòmiques o financeres. Per exemple, els Estats Units estan plantejant unes sancions a l'estil iranià, és a dir, per exemple, bloquejar els bancs i tallar la seva connexió amb el sistema financer internacional. Això faria molt mal. Però, com dèiem, la Unió Europea no és els Estats Units, té el problema al tocar, al costat, i per tant opten per una aproximació molt més cauta, menys agressiva, perquè també aquí hi ha la sensació que determinades sancions i amenaces podrien ser contraproduents. També hem de pensar que, per dir-ho d'una manera col·loquial, el joc brut, la feina bruta, la pot fer, en aquest cas, independentment del que diguin els polítics, la pot fer els mercats financers, que són els que al final també poden tenir l'última paraula. L'economia russa no creix com ho feia fa uns anys, no va al ritme, per exemple, de la resta de les potències emergents, i aquí, si això va més, doncs la sensació és que els mercats poden castigar molt a Rússia, devaluant el ruble, pot haver-hi també una fuga d'inversions i es pot encarir el capital, i això, l'accés al capital, i això faria molt mal tant a l'elit com al poble rus. Gràcies, Francesc Serra, des de Brussel·les. Ara el que fem és fer un salt fins a Washington i allà hi tenim Raquel Sans. Raquel, bona nit. Gràcies per estar amb nosaltres. Obama està adoptant també una actitud molt prudent, malgrat és la superpotència. Podem dir que està exercint com a tal en aquesta crisi? Doncs segons l'administració nord-americana sí que està exercint de superpotència perquè està liderant la resposta diplomàtica, podríem dir. No oblidem que la diplomàcia i el diàleg és l'aposta d'Obama des que és a la Casa Blanca el 2008 i en contrast una mica amb el llegat o la manera de fer de George Bush fill, en què els Estats Units aleshores eren més mirats com el policia del món, no? Des de l'administració també justifica aquest lideratge pel fet que Obama va trucar als diferents líders mundials, tots es van sumar a la condemna de Rússia i, per tant, aquest era un símbol o un signe de lideratge d'Obama. Reconeixien també que Rússia està al costat equivocat de la història. Ara bé, també és cert, i s'ha de dir, i recollint una mica el que explicava el Francesc, que en aquest cas els Estats Units sí que han estat més actius o proactius que no pas a Europa. Avui Kerry arribava, el secretari d'Estat arribava a Kíev amb $1.000 milions sota el braç per ajudar l'economia ucraïnesa. No són els 35.000 milions de dòlars que es calcula que Ucraïna necessitaria en els pròxims 2 anys, però no deixa de ser un primer pas en actiu dels Estats Units. Molt simbòliques o hi ha alguna amenaça més de fons? D'entrada, podríem dir que aquest primer nivell de sancions que aplica els Estats Units és més aviat un nivell bàsic, simbòlic, entre cometes. Estem parlant de cancel·lacions de trobades previstes entre representants russos i nord-americans per aprofundir en acords econòmics, comercials, militars també. Hi hauria un segon nivell d'aproximació cap a aquesta situació, com el Departament d'Estat deia, per exemple, assegura que ja està estudiant la possibilitat d'aïllar diplomàticament i econòmicament Rússia, d'expulsar-la del
del G8, també de congelar actius, que això traduït, segons ens explicava un antic assessor de Clinton, voldria dir bàsicament congelar comptes bancaris, per exemple, de l'entorn de Putin, o malmetre el sistema bancari rus, impedint-li fer negoci amb els bancs internacionals, com apuntava també el Francesc des de Brussel·les. I una altra opció, ja més llunyana, i que segurament ningú té ganes de forçar, seria la de treure múscul, mobilitzant tropes de l'OTAN a Polònia, a la frontera amb Ucraïna, però de moment aquesta, insistim, és una fórmula de paraula que s'està estudiant però que no s'està activant i que segurament deu ser una de les últimes a tenir en compte perquè ningú té ganes de tornar a veure míssils enfocant cap a Europa. Esperem que no arribem a aquest punt. Gràcies, Raquel, des de Washington. Ara ens volem fixar en les dinàmiques i els equilibris de forces entre les comunitats a dins d'Ucraïna, on és important explicar que el mapa lingüístic no correspon exactament amb el mapa ètnic o nacional. Ètnicament, la immensa majoria del país és ucraïnesa i només una minoria és d'ètnia russa, però és a nivell lingüístic on es veu més la divisió del país. Dels 44 milions d'ucraïnesos, el 67% parla ucraïnès, mentre que només el 30% té el rus com a llengua materna. A l'est del país, els russòfons només són majoria en dues regions orientals, les de color marró fosc, i constitueixen entre el 25 i el 50% a les regions de l'est i del sud. Al nord i a l'oest, els que parlen ucraïnà clarament són majoria. En canvi, a Crimea, com hem vist, la majoria de població és ètnicament russa i és descendent dels russos, de fet, que van colonitzar la península fa 300 anys. Divert, aquest mapa que hem vist és el mapa una mica de la partició d'Ucraïna, de la divisió, però realment tu creus que amb tota aquesta crisi hi ha un risc real de partició del país? Jo crec que Ucraïna és un país dividit en aquest sentit. Un país dividit no vol dir que sigui un país trencat, en absolut. Mira, si recordem alguna xifra, com quan es va fer el referèndum d'autodeterminació per la independència d'Ucraïna l'1 de desembre de 1991, era claríssim que va haver-hi un 84% de participació, un 90% va dir sí. A les regions del centre i de l'oest el sí va arribar al 90-95% i a les regions de l'est va arribar al 75% i al 80%. La qual cosa, han passat molts anys, han passat gairebé 25 anys, però vol dir que no hi ha una partició del país, sí que aquest país necessita una solució federal, indubtablement. I tu creus que la majoria de russos i russòfons a Ucraïna són partidaris d'una annexió o d'una unió amb Rússia o realment ells volen formar part d'Ucraïna perquè se senten ucraïnesos? Ells se senten ucraïnesos, ells són ucraïnesos. Ells són ucraïnesos, inclús el moviment de Maidan. Maidan no va ser només a Kíev i a les regions de l'oest, va arribar a l'est, el que passa és que allà a l'est és on hi havia també més força repressiva per part del règim de Yanukovych. Ells se senten ucraïnesos i volen una Ucraïna que puguin conviure tots. El que passa és que això sí, un sistema com el federal, que a Ucraïna, a altres llocs no, però a Ucraïna sí que aniria molt bé, no s'ha aplicat. I creus que hi ha visos que s'apliqui en el sentit que ara, per exemple, tenim un govern, unes noves autoritats a Kíev que bàsicament són formades per gent de l'oposició? Potser no és el govern inclusiu que hauria de ser. Segurament no és el govern inclusiu. Cal tenir en compte que tots els diputats del partit de les regions de Yanukovych es van passar a l'oposició i que, per tant, des del punt de vista polític hi ha una fragmentació tremenda. Jo crec que la solució vindrà una mica imposada des de fora. Jo crec que Putin demanarà, exigirà alguna garantia de federalització d'Ucraïna i jo crec que Angela Merkel ho ha dit claríssimament que ella és partidària. I una última pregunta molt breu. Creus que realment aquest xoc entre est-oest, ucraïnesos, russòfons, és una part de la lluita i que de fons hi ha aquest conflicte també per un tipus de model de país diferent? En el fons, Maidan, com la Revolució Taronja de l'any 2004, el que volia tota l'Europa central i oriental des del final de la Segona Guerra Mundial. Un pla Marshall per a Europa de l'est que mai va arribar. I que els països que d'alguna manera el van tenir perquè van quedar a la part, diguem-ne, occidental després de la caiguda del mur, vull dir que no va haver cap problema, doncs van arribar d'alguna manera a tenir algun tipus d'arranjament econòmic. No diria que hagi estat una meravella, però bé, han entrat a la Unió Europea,
És diferent. En canvi, Ucraïna pràcticament ha tingut un règim de tipus soviètic com el que tenia abans de la caiguda del mur de Berlín i de la desarticulació de la Unió Soviètica. Per tant, és un tema que queda pendent. Perfecte. Gràcies, Tibet. El que també ens volem fixar ara és en el principal responsable de tota aquesta crisi, el president depujat Viktor Yanukovych. Exiliat a Rússia, el mateix Putin ha dit avui que li veu poc futur, en part per tot el que s'ha descobert de les pràctiques de corrupció del seu mandat i dels privilegis que va donar a uns quants oligarques a partir del 2010, quan va arribar al poder. Quedin-se amb aquest nom, per exemple, Rinat Akhmetov. L'any 2010, en la llista de Forbes de milionaris, ocupava la posició 148. L'any passat estava ja a la número 47. En només 3 anys va escalar 100 llocs i va multiplicar per 3 la seva fortuna. I ara quedin-se amb aquesta altra diferència. El 2010 a Ucraïna hi havia 4 multimilionaris a la llista de Forbes, homes que tenen més de 1.000 milions de dòlars. El 2013 n'hi havia 7 més, fins a 11. L'economia d'Ucraïna cada cop estava més en mans dels oligarques. Jaume Bartolí ens explica l'avarícia sense límits del clan dels Yanukovych i com aquesta avarícia també ha estat en part la seva perdició. L'ambició no té límits. Només cal veure la mansió de l'exfiscal general ucraïnès Viktor Pshonka, ara fugit i buscat per la policia. El luxe fregant el mal gust i el seu retrat ocupant el lloc del mariscal de l'exèrcit del tsar que va derrotar Napoleó a la batalla de Borodino. L'ambició pot portar al ridícul. La mansió de l'antic fiscal general és l'exemple de com Ucraïna ha estat governada per una colla d'oligarques que s'han fet arximilionaris mentre el país s'empobria i la renda per càpita no arribava als $3.900 l'any. Oligarquia ve del grec oligos, que vol dir pocs, i arco, govern. I una part dels comptes secrets d'aquest govern de pocs que ha expoliat Ucraïna podrien trobar-se en els milers de documents, factures i llibres de doble comptabilitat que els submarinistes han rescatat del fons del llac de la residència privada de l'expresident. Algú va intentar cremar-los i destruir-los a correcuita. Restaurats, desvelaran molts secrets del clan que ostentava el poder. До яких має відношення сім'я колишнього президента Януковича, а також його оточення, Клюєв, Захарченко і інші високопосадовці, колишні високопосадовці, Азаров. El fill de l'expresident és un cas paradigmàtic. Quan el seu pare va ser elegit, l'empresa d'Alexander Yanukovych valia uns 5 milions d'euros. En 3 anys, la seva fortuna es va multiplicar un 7.285%, fins a arribar als 370 milions el 2013. Així, va poder entrar a la llista de les 100 persones més riques del país. L'home que encapçala la llista és Rinat Akhmetov, protector de Yanukovych al principi de la seva carrera. Una protecció que s'ha cobrat amb escreix. En l'any que va seguir a l'elecció de Yanukovych, la seva fortuna va passar de 4.200 milions d'euros a 11.600. Però l'ambició desmesurada porta a la perdició. Aquest gener, Akhmetov va obtenir ell sol el 31% de tots els contractes de l'Estat. El fill de l'expresident encara el va superar. Alexander Yanukovych va aconseguir el 50% del pastís. Això significa que només quedava un 19% per a la resta d'oligarques. I això ajuda a entendre per què més d'un va abandonar Yanukovych per passar-se a l'oposició. Havien quedat fora del repartiment del pastís. Dins dels aliats del president, el seu fill Alexander, 40 anys, era el cap de la banda dels joves oligarques, coneguda com la família, erigida en rival de la primera generació d'oligarques postsoviètics. L'exemple més clar és l'exprimera ministra Yulia Tymoshenko, que va ser represaliada i condemnada a presó. Altres han canviat de bàndol molt més recentment. Viktor Pinchuk, amb més de 2.700 milions d'euros, havia donat suport a Yanukovych, però al desembre va anar a la plaça Maidan a solidaritzar-se amb els manifestants. Igual va fer Petro Poroshenko, l'exministre d'Economia, i amb prop de 1.000 milions d'euros. Akhmetov també va ser crític amb el seu exprotegit, però va intentar situar-se en una posició intermèdia com a mediador entre el president i l'oposició. D'altres s'hi van mantenir fidels. Mykola Azarov, exprimer ministre, i el seu fill Alexei, amb empreses amb seu a Viena. Vadim Novinsky, 1.500 milions d'euros. Dmitry Firtash, 2.000 milions d'euros. Andrei Kliuev, exsecretari del Consell de Seguretat, 160 milions d'euros. Vitaly Zakharchenko, exministre de l'Interior, o Viktor Pshonka, l'exfiscal general. A alguns, les noves autoritats els demanen cadena perpètua per incitació a l'assassinat.
Que els ucraïnesos han fet una revolució contra l'oligarquia ho demostra que l'Assemblea de Maidan, que dimecres va escollir el nou govern, va posar dues condicions per poder formar-ne part. No haver ocupat cap càrrec en temps de Yanukovych ni estar entre les 100 persones més riques del país. I malgrat tot, aquest és un dels perills més greus que corre aquesta revolució, que les flors pel centenar de morts en la batalla que tapissen la plaça Maidan siguin flors tallades per res, perquè l'ambició no té límits. I l'ambició dels oligarques, ara ajuntats al bàndol guanyador, pot trair la valentia de tants ucraïnesos que durant 3 mesos de protesta han donat la vida o han resistit el fred i les bales a la gran plaça de Kíev. Podria passar que el seu sacrifici, en comptes de canviar de règim, hagi servit només per canviar uns oligarques per uns altres. Doncs fins aquí aquest especial del Món 324 sobre la crisi a Ucraïna. No tenim temps per res més. Els recordem que el 324.cat també té un especial sobre Ucraïna al seu web. Els deixem amb un recull de les fotos d'aquesta crisi. Bona nit.